La delegació de la Cambra de Comerç de Barcelona a Osona i el Consell Empresarial d'Osona estan impulsant un projecte d'hipòdrom permanent aprofitant el potencial hípic i les infraestructures de la comarca d'Osona. El projecte, que compta amb el suport d'altres institucions com el Consell Comarcal d'Osona, l'Ajuntament de Vic i la Universitat de Vic, l'ha presentat aquest dimarts a la tarda Josep Pujades, president de la delegació de la Cambra a Osona. L'hipòdrom compta amb una proposta de calendari de treball i està pensat per compartir altres iniciatives del Turf a Catalunya, com el projecte de Terra de Cavalls, el qual es materialitzarà en els propers mesos. La presentació de la proposta ha tingut lloc aquest dimarts a la tarda a la Sala Ser de l'edifici del Sucre de Vic i era oberta a tothom. Coincidia amb l'homenatge als genets catalans de Raids, que han aconseguit recentment la medalla d'or per equips als Jocs Mundials Equestres a Normandia 2014. No hi ha faltat l'emblemàtica Copa d'Or de Sant Sebastià, que ha estat exhibida per la quadra catalana Laia, guanyadora l'any 1996, amb el seu cavall M-Dudu. També s'ha fet un reconeixement a l'equip júnior de Raids, que va aconseguir el Campionat d'Europa per equips a Verona aquest 2014. El president del Consell Comarcal, Joan Roca, ha fet lliurament d'un obsequi institucional als 8 genets, 7 d'osonencs i una bergadana amb vinculació a la nostra comarca, així com al seu seleccionador i cap d'equip. Josep Pujades, president de la delegació de la Cambra de Comerç a Osona, ha estat el que ha exposat als assistents al projecte en estudi per generar un hipòdrom a la comarca, aprofitant el potencial hípic i les infraestructures ja existents. La proposta de l'hipòdrom, així com el lliurament de premis, ha comptat amb la presència i el suport d'Emilio Cegrí, que és president de la Federació Catalana d'Hípica. Centenars d'estudiants de secundària, uns 400 aproximadament, han participat aquest dimecres al matí en una manifestació contra la suspensió de la llei de consultes, aprovada el passat 19 de setembre pel Parlament de Catalunya, i el decret de consulta, firmat el dissabte passat, per part del Tribunal Constitucional. Han eliminat la llei de consultes i doncs creiem que forma part de una cosa bàsica de la democràcia i nosaltres reclamem per una democràcia real, o sigui que es pugui votar. Els estudiants recorden que aquesta consulta no és un simple tràmit polític, sinó que és la materialització del desig i l'organització de milions de catalans i catalanes que en els darrers temps s'han mobilitzat per poder exercir el dret a decidir sobre el futur d'una part del poble català. La consulta i també la independència són irrenunciables. Els estudiants asseguren que no toleraran que les autoritats catalanes obeeixin aquesta prohibició, venent un cop més els drets a canvi d'un pacte míser que no beneficiarà la classe treballadora catalana i que suposaria l'estancament definitiu del futur del conjunt del poble català. Per tant, la societat civil catalana té una responsabilitat històrica única, que és la de no renunciar a les urnes el pròxim 9-N. Així doncs, des del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, aposten per la desobediència civil i la mobilització popular com a única via per aconseguir la realització de la consulta. Per això, els estudiants s'han sumat avui a una manifestació que s'ha iniciat a 11:45 del migdia des de la plaça de l'Estudiant de Vic i s'anima també a assistir a la manifestació que tindrà lloc a la tarda a Barcelona, tenint en compte que des de la Comunitat Autònoma de Catalunya es convoca una vaga de 48 hores els dies 7 i 8 d'octubre. A l'inici de la mobilització, Canal Taronja ha pogut parlar amb alguns dels estudiants que han participat a la manifestació. Els estudiants bàsicament s'han de manifestar contra un sistema que els oprimeix i també doncs, hem de sortir de les classes, anar al carrer i manifestar-nos com si fóssim ciutadans normals que ens volem protestar. Jo crec que sí, però tot seguint el pla de la desobediència, perquè crec que és la base. Si no hi ha desobediència no es podrà votar. Ens manifestem clarament perquè és una injustícia social que està haguent a tot Catalunya amb aquest tema del 9-N i n'estem fins als collons. És una barbària tot el que està passant i n'estem fart. I des del col·lectiu educatiu doncs, és un dels principals temes que l'educació ens està maltractant amb el no tenir la independència i volem votar ja d'una manera necessària. És totalment necessari que votem ja, i el col·lectiu ens manifestem per aquesta raó, volem votar. Jo no sé si es faran més manifestacions de part de l'educació, però el que sí que hem de fer és fer-ho tot de manera pacífica i així aconseguirem el que volem aconseguir, que és votar.
Per aquesta raó, els estudiants es veuen obligats a posar totes les cartes sobre la taula en la defensa de la consulta, com l'inici del camí que s'ha de portar a construir el marc educatiu propi dels Països Catalans. Des de l'educació intentarem lluitar tot el col·lectiu educatiu per tal de fer un país millor i perquè tots els estudiants ens revoltem de manera pacífica per aconseguir un clar i únic objectiu. La lluita és per l'emancipació del poble treballador català, per tots els estudiants del país. Els estudiants defensen que la independència ha de permetre retornar el poder a la societat catalana i obrir un nou paradigma que els faci entendre que es vol decidir tot, com també l'educació. D'aquesta manera, entenen que el procés independentista no és una condició suficient per construir l'educació que el poble català necessita de per si, però que és una condició necessària per obrir una via a partir de la qual hauran de seguir lluitant per tal de construir una educació del poble i per al poble, una educació pública, popular, catalana, antipatriarcal i de qualitat per la totalitat dels territoris que conformen els Països Catalans. Per això, es fa una crida a tots els estudiants a que sumin a la vaga i s'animin a prendre part en aquest moment històric i a ser responsables del futur del seu poble. Només desobeint des de les classes, les universitats, els centres educatius, però també des dels barris, els pobles i els carrers, es podrà aconseguir ser convocats a les urnes el pròxim 9 de novembre. L'obra social La Caixa i la Fundació L'Atlàntida han signat un conveni de col·laboració de cara a l'organització el proper mes de novembre i per primera vegada a la ciutat del concert en format participatiu al musical. Destacar doncs, que ho fem a Vic i que això és una novetat i no és casualitat, no és que dir on ho podem fer. L'obra social de La Caixa i La Caixa en si doncs, som una institució que volem ser i entenem que ho som, però volem demostrar-ho cada dia, la proximitat que tenim al territori. Tenim moltes oficines a Barcelona, a Madrid, però en tenim moltes i tenim molt de negoci a tots els pobles i poblets de Catalunya i cada vegada volem fer més coses de proximitat, que en diem, i que l'obra social també doncs, puguem estendre-la allà on tenim els clients. Aquest concert participatiu de l'obra social La Caixa ofereix a les persones aficionades a la música l'oportunitat de participar en un emotiu recorregut per la història del teatre musical des dels seus orígens fins avui, a partir de fragments musicals emblemàtics dels compositors més importants del gènere, com poden ser Gershwin, Rodgers, Bernstein, Sondheim, Weber i Schoenberg, entre d'altres. Però és un musical participatiu. Estem parlant de gent, persones de la comarca, de Vic i de la comarca en general, que formaran part, naturalment amb alguns professionals, el seu entorn, en el seu nucli, per tirar endavant aquest projecte de participació en un musical. Participaran un centenar de cantants, alguns dels quals provenen de les associacions corals Coral Canigó, Cor Juvenil Gaia d'Olot i Coral Caelum. Al costat dels reconeguts solistes, Mone i Sergi Albert, i amb l'Orquestra Simfònica del Vallès sota la batuta de Rubén Gimeno. Doncs voldria recalcar la Coral Canigó, el Cor Juvenil Gaia d'Olot i la Coral Caelum, que han estat fent doncs, tot aquest treball, ens han estat ajudant i, evidentment, ells estan fent que aquest projecte sigui possible. I, per tant, entre tots una mica doncs, puguem arribar a aquest objectiu que ens hem marcat pel dia 15 de novembre, que és que això soni fantàsticament bé i ompli Vic de tots aquests fragments de musical. És la primera vegada que l'obra social La Caixa organitzarà aquest concert a Vic a partir d'alguna de les peces més representatives del gènere musical i dona continuïtat a la programació de l'entitat de concerts en format participatiu. Destacar doncs, que ho fem a Vic, i que això és una novetat i no és casualitat, no és que dir, on ho podem fer. L'obra social de La Caixa i La Caixa en si doncs, som una institució que volem ser i entenem que ho som, però volem demostrar-ho cada dia, la proximitat que tenim al territori. Tenim moltes oficines a Barcelona, a Madrid, però en tenim moltes i tenim molt de negoci a tots els pobles i poblets de Catalunya i cada vegada volem fer més coses de proximitat, que en diem, i que l'obra social també doncs, puguem estendre-la allà on tenim els clients.
Unes 36.000 persones han participat en els diferents concerts participatius organitzats per l'obra social La Caixa des de 1995 i més de 330.000 persones han assistit als concerts realitzats per tota la geografia espanyola. El musical tindrà lloc el dissabte 15 de novembre a 8:45 del vespre a l'Atlàntida de Vic. La ciutat de Vic acollirà els actes de celebració de l'any Vinyoli. Per la literatura catalana, Joan Vinyoli representa la introducció d'un aspecte fonamental de la tradició poètica europea. L'afirmació de Rilke, la poesia no és cosa de sentiments, sinó d'experiències, l'incita a l'escriptura. Vinyoli és, sens dubte, la figura cabdal de la poesia catalana contemporània. Aquest dimarts es van presentar les activitats de l'any Vinyoli a Vic, amb la presència de Joan López, regidor de Cultura i Ciutadania de l'Ajuntament de Vic, Enric Comas, president del Casino de Vic, Lluís Solà, director de la revista de poesia Reduccions, Víctor Sunyol i Montse Caral, comissaris de Vic a Vinyoli. Però avui em semblava, precisament estant aquí al Casino, destacar una cosa important, que és com s'està configurant el mapa cultural català. Bàsicament a partir de dos grans trets, aquelles ciutats que aposten per fer dues o tres propostes potents durant l'any, generalment perquè disposen d'un bon finançament, sigui institucional o sigui sponsoritzat, i això difícilment Vic en aquests moments, ara i aquí, pot competir amb aquesta idea, perquè són dos o tres aconteixements, i aquelles ciutats que a foc lent són capaces de cada dia mantenir activitat cultural. No? Jo crec que, i sense modèstia, podem aspirar que Vic lideri aquest tipus de ciutats a nivell de Catalunya, que en el dia a dia, gràcies al treball de moltíssima gent, generalment inclús des del voluntariat, fan possible aquesta cocció, aquesta capacitat de creació de gent que se sent atreta, està en una ciutat, en un ambient determinat, amb una gent determinada, si el Vinyoli aquí se sentia comprès, no sé per algun motiu. És a dir, la comprensió humana només s'adquireix a partir de trobar complicitat, un atac a l'altre, o que per l'altre vals alguna cosa o tens alguna importància. En el centenari del seu naixement, diverses entitats de la ciutat commemoraran aquest esdeveniment. Amb aquest propòsit s'ha elaborat un programa que plega un total d'11 actes que es portaran a terme entre els mesos d'octubre i desembre. Entre les activitats hi ha organitzades dues exposicions, una conferència, un monogràfic dedicat a l'autor, 5 recitals de petit i gran format i dues tertúlies poètiques. Amb aquest vast programa, doncs, es desitja retre homenatge al poeta i celebrar així la seva obra. Els actes arrencaran el divendres 10 d'octubre amb la inauguració de l'exposició a l'ACVIC Joan Vinyoli, del Blau de la Paraula, de Jordi Serrate. El 23 d'octubre el Temple Romà acollirà un acte presentat per Lluís Solà. Es titula La Paraula de Joan Vinyoli. El dia 25, la poesia de Joan Vinyoli, a càrrec de Pilar Cabot, a Can Pau Raba. El Teatre Atlàntida és l'escenari escollit per l'espectacle Vinyoli per Vinyoli, de Lluís Soler, el proper 29 d'octubre. I el 3 de novembre, poetes llegeixen Vinyoli al gravat. El 7 de novembre inaugurarà l'exposició Vinyolejant, de Marina Raurell, al Casino de Vic. Al mateix escenari, on el 19 de novembre tindrà lloc l'acte Tres poetes amb Vinyoli de fons. Roger Costa Pau, Antoni Clapés i Víctor Sunyol parlaran de la relació de la seva obra amb la de Vinyoli. El 22 de novembre al Casino de Vic tindrà lloc Díctip d'amors, de Víctor Ubiols i Olga Benito. El dia 27 del mateix mes, tertúlies poètiques, passeig d'aniversari amb Francesc Codina. El 3 de desembre a la UBIC, a la sala Segimon Serrallonga, se'ns proposa Vida Vinyoli, un recital de poesia. I per acabar, l'11 de desembre al Casino de Vic, el Club de Lectura de Vic dedica la sessió al llibre La vestida dels somnis, vida i obra de Joan Vinyoli. Els amants de la poesia tenen doncs un calendari ampli per gaudir de l'obra de Vinyoli en aquest any Vinyoli que vol commemorar la ciutat de Vic. A la gent gran de Vic els agrada envellir de manera molt activa. Aquesta setmana mateix han inaugurat el curs d'activitat física per la gent gran. La inauguració va tenir lloc aquest dimarts. El nou curs d'activitat física per la gent gran, que organitzen conjuntament l'Institut Municipal d'Esports i la Regidoria de Benestar i Família de l'Ajuntament de Vic, agrada molt a les persones grans de Vic, que el viuen com una oportunitat per a fer activitats per a preservar un estat físic el més òptim possible. L'acte va comptar amb la presència de la regidora d'Esports, Montse Rovira, i el regidor de Benestar i Família, Xavier Ferrés, que van donar la benvinguda al curs. Es va realitzar una presentació sobre una visió de la ciutat a través d'imatges antigues, a càrrec de Cristina Marramon, historiadora i autora de diversos llibres d'història local, com el Vic desaparegut, publicat aquest mes d'abril de 2014.
Com sempre en aquest acte, les persones grans van poder conèixer els monitors i monitores que tindran els casals i en diferents activitats on es farà aquestes activitats físiques. En definitiva, l'acte va ser una trobada de tots aquells companys que any rere any ja realitzen aquestes activitats i als quals s'hi han incorporat noves persones que segur que també s'ho passaran molt bé. La 15a edició de la Fira del Tast del Bisaure no es va poder celebrar amb normalitat, i és que cap a les 7 del matí va caure una important tempesta a Sant Quirze de Besora que va deixar els carrers plens d'aigua. L'Ajuntament, vista la situació, va decidir que el certamen no es celebrés i els paradistes no van poder muntar les parades. Al cap d'unes hores va sortir el sol, però ja no hi havia temps per a reaccionar. Es van poder celebrar alguns actes, com ara l'esmorzar vermut, però Sant Quirze de Besora no es vol quedar sense el seu gran dia i per això ha pensat que, coincidint amb l'activitat del Trail del Bisaure, que s'ha de celebrar aquest diumenge 12 d'octubre, s'ha demanat a les parades de la Fira del Tast que, si volen, s'instal·lin al voltant d'aquesta prova esportiva a Sant Quirze. Aquesta serà una cursa multitudinària que ja compta amb més de 400 inscrits. Aquesta cursa arriba a la segona edició i recorre els paratges i el patrimoni de la subcomarca del Bisaure, al límit entre Osona i el Ripollès. Aquesta activitat l'organitza el Club Excursionista de Sant Quirze. La cursa té diferents recorreguts. Es pot disputar el traçat de 44 quilòmetres i 2.500 metres de desnivell positiu, o bé el de 20 quilòmetres i 1.000 metres de desnivell. La Fira del Tast del Bisaure es va haver de suspendre aquest diumenge a conseqüència de la pluja. El que sí es va poder traslladar al pavelló va ser el trastet, una de les activitats infantils que estaven previstes al carrer del Mestre Quer. Precisament amb motiu de la Fira del Tast ens va acompanyar el programa Cap i Casal l'alcaldessa de Sant Quirze de Besora, Rosa Bastit, que ens va parlar d'en quin moment es troben les obres del pont de Sant Quirze de Besora, que ara mateix estem veient en imatges d'aquest diumenge. Serà molt profitós. A veure, ara teníem un pont molt perillós. A veure, tothom sap que aquestes obres no s'han fet per caprici de que el volguessin més maco. No. A vegades dius, no, no. A veure, no és qüestió d'estètica, era qüestió de seguretat. Havia arribat un punt doncs, que les baranes no complien l'alçada que havien de complir, no tenien voreres per passar, els retrovisors et picaven els braços, podia haver-hi hagut un accident greu. I, per tant, es necessitava doncs, fer aquesta obra conscients, evidentment, de la dificultat que durant el període de l'obra això comportava. Hem partit un poble per la meitat. Sí, sí, sí. Per tant, en som molt conscients, amb el perjudici de les botigues que són al voltant també de les obres, però realment està funcionant molt bé. Van sobre plaç, per no dir potser fins i tot més avançats. Realment el pont ja quasi bé es veu acabat, vull dir que realment fa molt goig. I els accessos estan quedant molt bé, perquè sí que vàrem demanar a Diputació que no només fes l'obra del pont, sinó que els accessos fins a la plaça Bisaure, els accessos per l'altra banda, doncs quedessin ben acabats i ara ja es veuen amb la forma, no? Com han pogut comprovar, les obres avancen. Recordin, aquest cap de setmana tenen una cita amb el Trail del Bisaure i segur que podran fer tastets a les paradetes de Sant Quirze. Us agradaria aprendre la llengua de signes en català? Doncs encara queden places per un curset que ha organitzat l'Agrupació de Sords de Vic i Comarca. Les inscripcions estan obertes i el curs vol començar aquest 10 d'octubre. Només cal omplir el formulari d'inscripció i realitzar l'ingrés al compte bancari i portar una fotocòpia del DNI. Si voleu més informació per les inscripcions, us podeu posar en contacte amb l'Agrupació de Sords de Vic a través de curslscvic@gmail.com. També podeu trucar al mòbil 609 96 43 92. El curs té diferents nivells, primer, segon, tercer o quart. La durada del curs és de 120 hores, s'imparteix els divendres de 5 a 9 del vespre. Com deien, comença el 10 d'octubre i finalitza el juny. Es fa a la Universitat de Vic. I és una activitat reconeguda pel Departament d'Educació i Universitats de la Generalitat de Catalunya que pot ser molt atractiva per a tots aquells que es vulguin comunicar millor amb les persones sordes. Aquests cursos es poden convalidar per crèdits de lliure elecció de la UBIC. Per tant, si us animeu, ja ho sabeu. Llengua de signes i en català. Recordeu, curs lscvic@gmail.com.